El tercer home, amb David González i Àlex Farsac. Bona nit, tornem a ser aquí, tornem a ser a l'estudi 1 de RAC1, no? Però ja ens agradaria, Què t'agradaria? Avui, diumenge, tampoc, dijous, 14 de maig del 2026, el Barça ja és campió de Lliga, el Barça ha fet una rua per celebrar-ho, el Barça té un gran entrenador i sobretot el Barça té molta sort de no ser el Real Madrid. Avui m'acompanya, com sempre, una gran estrella del món periodístic, esportiu en concret, un noi que té totes les idees i no n'executa cap, i una persona que tothom l'estimaria molt si demà morís en un accident de cotxe. David González Anglès, bona nit, com estàs? Molt bona nit, Àlex, gràcies com sempre per acompanyar-me en aquest estudi de RAC1 com tu t'agradaria ser. És una obligació. A una de Sants a Montjuïc. I bé, un dia on els nens són feliços. Una última setmana on en l'entorn barcelonista ha sigut tot molt rodat, molt feliç, perquè no només li ha anat bé al Barça, sinó que també li ha anat malament al Madrid en molts sentits, i això per un barcelonista i antimadridistes, això sol ser una cosa feliç. Avui, però, ens acompanya algú de la Bertran contrària al barcelonisme, no, Àlex? De fet, si heu sentit tossir algú, és que està tossint a la meva dreta Bruno Vela Loeu, o com es pronunciï, un madridista des de la cuna, pare de madridista, mare argentina, per tant hauries de ser una mica barcelonista, no? Però... Bueno, la novia de Cristiano és argentina. Sí, i és operada també. En fi, Bruno, aquesta nit, com estàs? Gràcies per haver vingut aquí. Primer de tot, la parella del Cristiano es diu Georgina. No Georgina. Sí, corregit, perdó. Ha sigut un creuar de cables. Moltes gràcies a tots dos per tenir-me aquí. Desitjava de debò que fos sota millors circumstàncies, però què hi farem? L'any que ve en seran possiblement pitjors, però bueno. No, si fa res, ens ha dit tant de bo haguéssim començat fa 2 anys per poder estar el 2024 amb el Madrid guanyant la Champions, ja t'agradaria, però bueno, aquest any li ha tocat ser el Barça el feliç. Sí, guanyant la Champions no, bueno. També ens acompanya en la nit d'avui i ja riu per sobre del micròfon Jan Montoliu Mateos, la torre alcohòlica, l'àrbitre de bàsquet, perquè no coneixes que més. Probable... No, sí que en conec, sí. Aviam? Li vaig rajar amb una clau al cotxe a un que em va pitar malament un dia, fixa't. Molt bé, però basquetbolísticament parlant, conceptes i tal, domines o...? Kevin Panther de la ràdio, Jan Montoliu Mateos, com estàs? Molt bona nit, molt bé, molt content aquí, molt feliç de tornar a estar aquest programa. Va agradar, M'ho vaig passar molt bé. Sí? Avui repetirem? Avui repetirem, diversió. No sé per què s'aixeca el meu company, jo crec que és... No ha obert el directe de YouTube, però segueix. No ha obert directe. Tampoc crec que els micros, crec que tampoc s'encén gaire. Ja, però... no, jo tampoc ho escolto molt, Però diu que sí, David, aviam, micros estan ok? Sí, hi ha connexió al Twitch? Sí, estan ok, Sí. Okay? Bé, parlarem de moltes coses, però no ho farem en aquest espai, perquè per això vam pagar molts i molts diners per tenir seccions, per tant, deixem pas a la tertúlia del tercer home. És un ambient una mica més com lofi, no? Baixa tot el d'això, però acabarà pujant. Vull dir... No pujarà segur. Sí, T'agrada que pugin? M'agrada quan pugen. Sí. Hi ha un sentiment de lliberació, la veritat. Sí, espectacular. Comencem parlant per lo important, que és que el Barça ja té al seu palmarès la 29a Lliga de la seva història, per darrere del club blanc més corrupte de la història, que és el Real Madrid, que en té 36. Ahir, però, vam perdre contra l'Alavés en un intent d'enfonsar l'Espanyol a la màxima misèria, però no va funcionar perquè els pericos van guanyar per primera vegada en 18 jornades. El Barça... I també perquè nosaltres vam perdre, perquè això es va tallar el possible rècord històric dels 100 punts
on pogués haver igualat les temporades que va fer Mourinho o Tito Vilanova en el seu moment. Sí. I volia comentar de la 29a Lliga, que es parlava que s'entregaria a final de temporada i que no es faria el Clàssic, però al final sí que es va decidir que s'entregués al Clàssic a aquesta Lliga. Dintre el que cap de tot això, que ara en parlarem de la Rua i de coses vàries, entrem a parlar d'aquesta Lliga en línies generals. Ja que tenim un madridista aquí al nostre costat, com has viscut aquesta temporada on segurament en molts moments, i no en molts moments, sinó a l'inici de temporada vau estar per davant del Barça en Lliga, després d'aquell Clàssic, després del 2-1 que vau guanyar al Bernabéu, com has vist aquesta davallada del Madrid des d'aquell punt? A veure, comencem. Agafa aire i llavors... No, anem-hi. És a dir, jo crec que el primer clàssic de temporada, més que promesa de Lliga, perquè al final guanyes un partit a l'octubre, et queda molta temporada per davant, més que res, te treu l'asfíxia que et porta de que la temporada anterior venim que el Barça va guanyar tots els clàssics. Vull dir, es van jugar 4, 2 de Lliga, un de Supercopa i un de Copa del Rei, i els guanya tots els Barça. La temporada anterior el Madrid va fer exactament el mateix, sí. però igualment vens d'aquests 4 partits seguits i només al guanyar ja et treu aquesta ratxa a sobre i fa molt. Jo he sentit molta gent dir-me no, és que el Madrid ja celebrava la Lliga a l'octubre. A veure, crec que qualsevol equip que celebri una Lliga a l'octubre s'està equivocant segurament, però se celebra això, trencar amb aquesta ratxa, i el que ha passat a la resta de temporada és que el Madrid no només ha seguit l'exemple de la temporada passada, sinó que l'ha empitjorat encara més, sense posar-li ganes a la Lliga. És a dir, de debò, sembla que és una competició que no els interessa, que corren els 4 partits de Champions que juguen a l'any, perquè ja fa una estona des que juguen el partit del City mateix doncs, va ser com un punt d'inflexió o un hipotètic punt d'inflexió que podia haver hagut, amb una sensació que segurament els madridistes doncs, vau dir, ostres, això es pot tirar endavant. Sí, de debò, fins i tot amb l'eliminatòria amb el Bayern, un Bayern que hem vist que per la temporada que he fet hauria estat molt per sobre el Madrid, ostres, va ser molt justa. Jo en aquest partit de tornada puc assegurar que en cap moment tenia la mínima idea de quin dels dos anava a sortir per davant, des de que Arda Güler marca el gol més ràpid al Bayern en la seva història de Champions. Allà jo crec que tots els madridistes us vau sentir eufòrics i tots els culers se'ns va tancar el cul per dir, ostres, no, ho tornaran a fer. Doncs mira, a mi no. No, a mi se'm va obrir. Sí. No. Se't va obrir. Qui te l'obria? Què se't va obrir? Les ganes. Les ganes, vale. M'havia confós, perdó. Sí. I parlant tema clàssic, els vau veure tots el clàssic, el partit? I tant. Sí? Com el vau veure, Jan? Com vas veure el partit? Molt bé. Bueno, almenys els primers 30 minuts els vaig disfrutar com un nen. Amb el Mauro, no? No. No, No, sí. No? Sí, perquè el que passa és que estava veient el partit de ma germana de bàsquet. Explica-ho bé, va. Estàvem a la pista veient a ma germana. On juga ta germana? Què? On juga ta germana? Al Sant Boi, bàsquet Sant Boi. Una forta abraçada des d'aquí a l'Aina Montoliu, quan vulguis estàs convidada. Vale. El programa. Crec que on hauria d'estar convidada? Mou, àlies Mauro Abad, també volia... Mauro Abad, També volia aquí estar convidat. No sé. Bé, la derrota contra l'Alavés va debutar una persona a la qual hem parlat abans, Bruno, que és el conquistador d'Amèrica, Álvaro Cortés. Sí, va fer molt bon partit, el tio, el conquistador d'Amèrica, com tu dius. No, ara en sèrio, va fer un molt bon partit. Sí. Que aquest Álvaro Cortés no és el mateix Cortés de qui va parlar la Yuso Mèxic la setmana passada. Sí. No és el mateix. I tampoc és el mateix que va degullar tots els indis que hi havia a Amèrica. Mira, però és veritat o no és veritat? No, és veritat, És veritat, és un factor de... Podríem dir que és susceptible de clima, això que s'acaba de dir? Intentarem evitar-ho que ho sigui. No, el partit del Álvaro Cortés va ser molt bo, o sigui, és el primer partit que juga el Barça com a titular, va debutar amb Hansi Flick i per mi va ser la gran notícia del partit de l'Alavés, en un partit que... Vaig a baixar. No cal. Per sac. Dient això, va ser una gran notícia positiva pel Barça, perquè s'està parlant de tot el tema de fitxar Bastoni, central i tota la pesca, però compte que potser ho podem tenir a casa, qui sap? Sí, jo crec que hem de confiar molt en el poder de la Masia, tio, o sigui, ho estem demostrant que a casa tenim els millors jugadors, el millor planter
i és on les últimes generacions s'han fet els millors equips. És que el teu central dret titular és de la Masia, que és Pau Covarsí. Per què no pots tornar a confiar en un altre central? Exacte. Potser en un partit és molt d'hora dir ostres, Alba Contés, el nou central titular del Barça. I no té per què ser un de la Masia, pot ser Gerard Martín, que va jugar al Cornellà. Correcte. És català, és de la terra... Sí, jo Gerard Martín he de dir que al principi Els vaig tocar, mai els tocaries. Els tocaries, Finkley. Bé, és que el programa passat Jan Montoliu va afirmar que tocaria la defensa del Barça, a la qual cosa jo em vaig reiterar de els tocaries, a la qual cosa ell va respondre amb un contundent sí. Sí, evidentment, els tocaries. Gerard Martín, jo no confiava gens en ell a principi de temporada quan Hansi Flick el va començar a utilitzar central. De fet, jo deia, i en aquell, em sembla totalment lògic que ho digués en aquell moment, jo no vull tenir a tots els jugadors del camp que hagin de ser polivalents i no puguin jugar a les seves posicions naturals, perquè teníem a Eric jugant de migcampista, de central, de lateral, teníem a Gerard Martín fent claraboies, també teníem a no sé quantes persones més, que a Eric Garcia li faltava jugar de porter, perquè no sé si va jugar de mitja punta algun dia o no, però en fi. Mira, amb aquest punt, Gerard Martín i amb totes les de la llei s'ha consolidat com a central i em sembla una gran opció. De fet, no sé si a la Lliga no ha perdut cap partit al Barça amb Gerard Martín com a central. No, ahir va jugar amb l'Alavés i no va jugar. O sigui, no va jugar cap minut i el Barça... Sí, és que és una dada. Amb això que dius dels canvis de posicions, fixa't que Gerard Martín jo crec que s'ha consolidat com a central i el seu millor rendiment al Barça ha sigut de central. Sí. Home, com a lateral feia certes merdes, no? Em semblava un jugador... Contra l'Inter de la Milán me la va posar... Sí, però l'errada del gol de Servi neix de Gerard Martín, Però és igual, o sigui... L'errada del gol neix de Hansi Flick. Disculpa que et digui. Per el canvi Hansi Flick, però... Per ficar Araujo o quina... No, l'errada neix que estàs en el descompte amb el partit guanyat i no vols ficar els teus jugadors enrere. Ja, això és el que peca molt aquest Barça. I aquí et dono tota la raó. Bueno, però en aquell partit també, si l'Ami marca aquell gol que li dona el pal, també ens callem la boca, perquè... Hòstia, al final... No ho recordis, per què? Al final, mira, el futbol és... És que això ho va explicar molt bé No, això ho va explicar molt bé. Colderiu sabeu qui és? Us sona? Colderiu. Colderiu, vale. Ho va explicar molt bé de que el futbol és com un rombe, vale? I en aquest rombe tens com les diferents estadístiques. Tu en aquest rombe no pots tenir el rombe complet. I si tu ets molt arriscat en atac, pecaràs en defensa. Però si també vols ser més conservador, després ofensivament seràs menys materialista. Ets un Getafe. Clar, o sigui, tu no pots optar. Si tu vols ser un Arsenal més conservador i controlar el partit, no podràs anar a marcar 5 gols al partit, però potser et tindràs més controlat. Això depèn del teu estil de joc. Ara bé, potser sí que, amb el que tu deies, en aquell dia, quedant 2 minuts per acabar el partit, perquè ens va marcar quedant 2 minuts, doncs potser sí que es podia fer d'algú més conservador. Parlant de Flick, això m'ha dit que després que el Barça guanyés la Lliga es va anunciar que ampliava contracte i renovava fins a 2028. És oficial? És oficial? Sí. Fins a l'estiu del 2028 tindrem aquí a Hansi Flick. Deixeu-me fer-vos 2 preguntes. La primera, amb el que li va passar amb el seu pare, què en penseu de que Hansi Flick, perquè clar, el seu pare se li va morir la matinada de que jugués al Clàssic, de que es quedés al Clàssic i que es quedés a la selecció? Aquesta és la primera pregunta. La segona, després de Guardiola i Luis Enrique, Flick és el millor entrenador que ha tingut el Barça? Si voleu començar, no sé, Bruno, Jan... Vinga, vaig jo, si vols. Segur que tu en tens més a dir. Jo crec que vol dir moltíssim que qualsevol persona, després de passar-hi com algú que pot ser perdre el pare d'un mateix, doncs, i sigui allà el que al final, per molta estima que hi tingui, és la seva feina, i estigui allà donant la cara amb el seu equip, ajudant el Barça, donant encara més de tot el que ja ha donat aquesta temporada, doncs... Jo no tinc un pèl de culer, però veig molt fàcil com se l'estima per fer alguna cosa així. Ara bé, no em dic necessàriament que estigui per sobre, però crec que posar el nom del Flick al costat de noms com els que has dit, Àlex, a mi se'm queda una mica lluny, encara. Sento que posar-lo en la mateixa conversa... Ha guanyat totes les lligues dels clubs on ha entrenat, dels respectius països, totes les lligues les ha guanyat. No, jo no et parlo de Flick com a entrenador. Jo sí. Ah, tu dius com a entrenador o com el que ha fet el Barça, perdona? No, com a entrenador. Ah, ostres. Però és que estàs parlant de noms molt grans. Sí, per això saps què passa? Valorar a Flick en aquells nivells
ha d'acabar la carrera de Flick en el Barça, no La podem primera- valorar ara. Ara bé, jo el que sí que puc dir és que des de Guardiola a Luis Enrique no he estimat tant un entrenador com Hansi Flick. És a dir, Estic d'acord. és una persona que ha canviat tant... Us esteu tant... oblidant d'un A entrenador. veure, Xavi jo me l'estimava, però perquè era de la casa. Xavi, no, però us esteu oblidant de... Bueno, digues, Qui t'ha oblidat? D'aquí, digues. d'aquí que se tien? Del Koeman. Home, Tata Martino. Per favor. O sigui, aquí la falta de respecte que se li ha fet a Tata Martino, que és? Perdó, digues. Bé, el fet és això, no hi ha hagut persona que hagi canviat tant l'entorn Barça, que hagi unit tant a la gent com ho ha aconseguit fer Flick i també se li ha donat valor al projecte de la Porta també. O sigui, jo crec que va una mica de la mà, perquè qui el porta és la Porta i bueno, ja fa un temps, fa recentment van haver les eleccions i va ser ell qui va escollir Hansi Flick. Sí. O sigui que a ell també se li ha donat les gràcies a que Flick sigui aquí. Ara bé, comparar un Guardiola i Luis Enrique encara és complicat, perquè és que a sobre potser et falta la cirereta del pastís, que seria guanyar una Champions League, no? Que això és el que portem buscant des de fa temps, no? Sí, un pèl més que una cirera, si cal... Sí. Escolteu-me, És el pastís. l'enemic del Barça és el Madrid, l'enemic del futbol és el basquetbol, l'enemic de la ràdio és els silencis. No hi poden haver silencis, aquí s'ha de participar activament. No patiu, no passarà ni que estiguéssim en directe, vull dir, aquí es pot dir tot com si estiguéssim al sofà de en els casa. audiollibres els silencis són importants, Sí. perquè així li dona Sí. narrativa. Però això no és un audiollibre, és la ràdio. Però de fet, Correcte. si t'estan entrant a casa dues persones armades amb arma blanca, el silenci és molt important. Això sí. Perquè no han de ser honets. Això sí. O si vols Jugar a avisar el teu l'escondida, veí no? que t'estan Jo a haig punt de de dir que per un metrallar. amic que sigui el silenci a vegades és millor que dir ximpleries, com Sí? les que diem alguns. T'està dient a tu que dius moltes Sí, ximpleries. jo crec que sí. Què més toca parlar? Vale, abans de parlar de la Rua, que jo crec que hem de parlar. القول قول الصوارم كي تسكت Kylian Mbappé. Ho podem comentar molt ràpid el que està fent Kylian Mbappé El general? o hauríem de seguir l'ordre cronològic del programa immaculat? Sí, podríem seguir l'ordre cronològic del programa, però si vols fer un petit salt Mbappé, ràpid. Vale, Mbappé... Ja que l'has mencionat. Burro. No ho diré. Sí, és que no va dir fill de puta o subnormal, Burro. però no ho diré. No ho diré. Burro està bé. És un bon adjectiu Millor qualificatiu. És jugador... més fill de puta que subnormal, Mbappé. Sí? Tu què dius? Sí, no és subnormal, Mbappé. I tornarem després o dir quelcom? I tornarem. tornarem. Bueno, jo llavors m'ho guardo per després. Tu guardes, Sí. Però no és bo, no? No és una cosa positiva per com ho estàs dient, no? Bueno, jo crec que menys negatiu que el que heu de dir vosaltres, però crec que Jo no he dit res negatiu de No, Mbappé. perquè quan diguis la fill de puta subnormal ho fem amb molts jugadors. Sí, És com sí, dir, sí. una persona, per exemple, que Aquí li hem fill de- robat aquesta secció? Crec que ho va fer la Sotana mateix. No, Era la sotana? Sí, però és igual, si nosaltres no ho fem ni secció, o sigui, ho diguem així a l'aire. És igual, el fet, la idea del fill de puta subnormal és una persona que qualsevol és més fill de puta o més subnormal. Llavors, per exemple, es pot fer fins i tot amb el Jan Montoliu. Per tu el Jan, pel Jan que és més subnormal o fill de puta? Subnormal. No, jo aquesta... Pots dir, pots dir. no passa res. Aquí som oberts, tio. Digue-ho! És més subnormal, perquè no té un pèl de dolent. Clar, però no passa res. Ja està. Per exemple, l'Àlex és les dues, no passa res. L'Àlex és la combinació més gran de les dues que jo he vist mai. Sí. Molt heavy, molt heavy. Sí, Vale, però els dissabtes no que descanses. Després entrem en tema. Jo només vull saber la pregunta Vinícius o Mbappé? Ja que tu ets madridista. M'agrada. Vinícius o Mbappé. Clar, depèn de la pregunta. Si és a qui No. cremaries viu, Aquesta pregunta la respondrà... canvia a qui té més pinta d'acariciar cavalls. Prou. Diumenge. Aquesta pregunta l'ha de respondre un madridista. Mbappé o Vinícius? Mbappé o Vinícius avui ara mateix? Ara mateix. No, demà. Amb qui et quedes? Si has de fotre fora un? Jo em quedo amb Vinícius. Per Jo què? em quedo amb Vinícius perquè Vinícius és un jugador que ha demostrat que pot jugar per l'equip. Amb Vinícius, no sé si us en recordeu, és que sé que vosaltres aquí a Barcelona li doneu molt poca importància a això, però amb Vinícius guanyem 2 Champions. D'on ets tu? Sí, en una d'ells l'emblema. La 2024. Clarament, però justament és pels dos papers que pot fer, perquè la que guanyem el 2022 guanyem amb Karim Benzema com a millor jugador del Hòstia, món. que bo era I Karim Benzema en aquella temporada. Per mi, Hòstia. que Benzema va fer una cosa històrica, però per mi, potser això és una unpopular opinion, és més important que hi ha Champions League Courtois que Benzema. Lo de Courtois em sembla la temporada més boja que he vist d'un porter en la meva vida. Courtois, quan no fa una bona temporada? És la pregunta. Totalment d'acord, Jan. Jo crec que el Courtois se't queda més per sobre per la final que van fer tots dos. Quina Perquè final. al final el Que jugador cabron, més diferencial dels 22 al camp Sí. és Courtois. Però el Karim, el Karim, que marca
3 contra el PSG, 5 contra el Chelsea i... Guarda-te-la per després, això, Àlex. Sí, espera després. Sí, segueix, perdó, Bruno. I 3 contra el City també, vull dir és que estem parlant de números que no tenen cap mena de sentit, que no hi havíem vist en eliminatòries de Champions fins Cristiano Ronaldo. I posar a qualsevol persona al costat d'aquest nom ja et diu tot el que has de saber. I la Champions que es guanya el 2024 es guanya amb Vinícius com a figura. Per tant, tenir un jugador que et pugui fer aquestes dues coses i que al final veus que pot acabar portant cap a l'equip les dues parts, ho veig més important. Sí. Jo l'Mbappé no l'he vist mai sense ser figura. I què vol dir ser figura? Que l'equip ha d'estar construït per tu. Sí. I no sé si el Madrid està com per reformular-se i construir-se cap a l'Mbappé. Que l'Mbappé és un jugador més intel·ligent que el Vinícius, És que en el futbol, sens dubte. jo crec que el futbol actual cada cop tira més a que no pot haver aquesta figura en tan individual. O sigui, tothom ha de fer la seva part i després ser el jugador definitori. Vinícius ho ha sigut el jugador definitori, però al mateix temps, a l'època sobretot d'Ancelotti i companyia, Vinícius treballava per l'equip i corria i era un més, i a part era la figura destacada. Realment sí. Nois, perdoneu, m'he colat jo dient-lo del tema d'Mbappé i tal. Sí, tens raó. Després hi tornarem, o sigui, per favor, tornem-hi quasi us morregeu aquí al mig. Calleu la puta boca ja amb Mbappé, hòstia. Clar, tu no parles, no t'agrada. Jo he dit una frase. A veure, crec que és culpa meva que he tirat la pregunta. Ja està. És veritat, l'ha tirat ell o jo? Però és igual. Vale, no, anem ràpid. Rua del Barça, la veu veure? Espera. Notícia important de l'última hora. Sí, digue-la, va. Va, que t'agrada, va. Final a Montilivi, 1-1, Girona Reial Societat. En quina posició queda el Girona? Surt del descens, no ho sé, No sé si surt del descens o no. 15è, surt del descens el Girona. Del que hagi fet el València, no? No, surt del descens. No, el València està per sobre. Mallorca. El Mallorca està per sota, sí. El Girona amb 40 punts en català correcte, 15è a la taula de classificació, per sota té l'Alagués també amb 40 punts i l'Elx, el Mallorca, el Llevant i l'Oviedo amb 39 i 30 respectivament. Anem a parlar de la Rua ràpidament, molt ràpid, temes importants, temes clau. Veu veure Chesney tirant-li puros a una periodista de Dazón? A l'Helena. Sí. Però sabeu per què és això, no? Digues. Chesney fumador. És a dir, això és perquè tenia una entrevista on ella li va dir que Maria Mella. Sí, no, és a dir, no és que se li hagi anat completament al pobre del xat. L'entrevista era amb Araujo i per allà passava Chesney. L'entrevista era amb Araujo, per allà passava Chesney, li van dir no sé què tal, i després la Rua va estar baix i li va dir Chesney no sé què, i li va tirar primer un cigarro i després un puro. Les dos. Em sembla espectacular. Fermín va portar una bufanda antimadridista i van haver càntics de Perico, dime lo que se siente. Des d'aquí una abraçada a l'Eric, que ara posarem el seu àudio. Lamin va sortir amb la bandera de Palestina. Molta gent va estar a favor, molta gent va estar en contra. Hansi Flick va dir no va estar molt a favor, que no li va agradar. Sí, perquè el Flick jo crec que va ser molt més caute, va dir... pel seu pare ell deia que la política i el futbol o una cosa així van... Millor no juntar-ho de la mà. Com que no s'ajuntava. Això és un debat que es podria obrir, que creiem, que no ho farem ara, però és un debat que es podria parlar si el futbol i la política és una cosa que haurien de ser companys. És que a mi em sorprèn que Flick tingués aquesta opinió perquè el Bayern al 45 barrejava les dos. Ignorem el que ha dit l'Àlex, que jo sincerament no sé com aguanta aquí tants dies sense no, és que ho fa tots els programes. A cada programa diu algun comentari de feixista o de nacionalsocialista perquè sí, perquè li agrada, perquè és la seva baratra en política. La cosa és que així, no? al futbol hi ha moltes estrelles i, vulguis o no, són influencers, vull dir, són figures mediàtiques. No, digues el que has dit. No m'agrada el que s'ha dit. Va haver-hi també un moment del Lewandowski i Chesney que estaven a sobre de l'autobús a la part de davant, que es van menjar un arbre i de cop es veu com l'autobús surt de l'arbre i estan els dos així, modo aranya, modo Indiana Jones. Uns jefes. Bastant bo també. Després els jugadors van insultar a un fan del Madrid que estava en un balcó mirant la Rua fent-li botifarres. Molt grans. I li van tirar algú al cap de l'Eric, que li van fotre una bona bufa al cap, li van tirar algú entre cella i cella. Sí, no ho vaig veure jo. Sí, no sé què era, i després... Però compte que no hagi estat un aficionat del Barcelona que s'hagi tornat a confondre d'autocar, Perquè ja l'han tirat, bravo! M'han dit que això passa bastant sovint. Sí, és cert. No discriminem. El cant important va ser Joan Garcia
és de la Masia. És de la Masia, sí. Disculpeu, jo aquest no l'entenc. No sé d'on ve, que algú me l'expliqui. Jo t'explico. Perquè és que no li veig ni la gràcia. Diuen Joan Garcia és el porter del Barça actual. Sí, diuen, fins aquí arribo. És de la Masia era allà on els jugadors anaven a formar-se i tal del Barça. Correcte. Doncs diuen que és d'allà. Doncs Joan Garcia no té un pèl de la Masia, perdona que et digui. El Joan Garcia s'ha format a l'única acadèmia bona real que hi ha a Barcelona, que és aquí a la Ronda La de l'Adam, no? La de l'Adam. Imagina't haver de dir la de la Ronda Litoral, Perdó, vosaltres també esteu a la Ronda, esteu a l'altra, però esteu allà igual. A quina estem? L'altra. Quina és l'altra? És que no és a la Ronda, és més a dalt. Olmo, Pedri i algú més, un jugador més, no me'n recordo qui era, van agafar un bicing com l'any passat també. Si no m'equivoco és Eric també. Sí. Olmo, Pedri Olmo, Pedri i Eric. Sí, que l'any passat ho van fer per revisió de Ferrari i aquest any ho van fer per puros vibes. No, per puros el Chesney. Sí. Ets bo, vas millorar. O sigui, aquest tio per moments acabarà sent un gran, Sí. Un cran a seques. Un clan? No, un gran a seques. Un crack. Un crack. Sí. Un crack. Sí. Crack? Sí, vols repetir una altra vegada crack per qualsevol motiu? O... No. Jo crec que el fet d'aquesta rua el que demostra és... Maduresa. No, què tan culer és l'equip que tenim. O sigui, tenim un equip molt culer i això vol dir que tenim molts jugadors que volen estar al Barça, que estimen estar al Barça, molts jugadors de la Masia, és que és un sentiment el Barça. Clar, ja sigui en Fermín amb la bandera antimadridista cantant. És un sentiment, diu aquest tros de gos, però què estàs dient? És per favor. Què passa? De tota la raó. Però per tu què és el Barça? Per mi, defineix. Un club estat. Un club estat, sí. Tu sí que ets un club estat. Prou, va. Un sentiment és el fanatisme del futbol, Sé que a vosaltres us agrada diferenciar-vos molt, però jo... Bueno, sentiment dient el teu president del Florentino, tio. Del Florentino hi entrarem més tard. Vale, no cal avançar-nos com s'ha fet l'Àlex abans, però el fanatisme al futbol no és gens únic a Barcelona. I fer veure que ho és per sentir-se més important... Però si a Barcelona no són fanàtics. O sigui, aquests fanàtics del Barça, aquests fanàtics del Barcelona, posa'ls en comparació a qualsevol altra afició europea i es queden en la merda. Perdó, tu vés-hi a un camp a Alemanya, clar, d'Alemanya comparat amb... A tercera divisió i tenen més ànima que aquí. Però si estic totalment d'acord, vull dir, aquí no hi ha ultras ni res. Perquè hem de tenir aquí una mesura de dir qui és més fan o qui és menys fan o qui anima més o qui anima menys, o sigui, cadascú té el seu tarannà i la seva forma de fer, el Madrid té la seva, l'Espanyol té la seva, el Barça té la seva, el València té la seva, és igual, cadascú segueix el seu equip, cadascú segueix el seu equip, ja sigui perquè t'agradi guanyar o perquè t'agradi o perquè tinguis familiars que siguin de tota la vida al Barça o pel motiu que sigui. I per mi, sincerament, sempre s'ha de respectar cadascú com s'arribin les coses. Res més, amb el que volia dir això és que aquest sentiment que tenen els jugadors de l'equip del Barça o que poden tenir els jugadors de l'equip del Madrid, en aquest cas els del Barça, vull anar al camí de que nosaltres estem molt contents culers de que el nostre equip es vegi que els hi agradi estar i que siguin feliços i que hi hagi un somriure sempre que els veiem, que després pot ser portes en fora i imagina't que potser portes en dins despeguin com el Bastura i el Madrid, no ho sabem, però el fet és que jo estic orgullós de l'equip que tinc, però tant dels jugadors com de l'entrenador. Cada any, no t'oblidis que es peguen cada any. Sí, es peguen cada any, em sembla una barbaritat. Entre 2 i 4, Entre 2 i 4. Sí, jo aquí sí que t'haig de donar la raó, David, que crec que per molt que els fans arreu del món sempre siguin molts fans, en aquest Barça es veu que els jugadors són especialment fans. I això... Crec que això és el més important. Puc admetre que com a aficionat és molt xulo de veure. Sí, és que... Jo crec que mai veuràs a un jugador del Madrid celebrar una Lliga o una Champions amb l'afició. Allà. És perquè en tenen moltes més. No, però això no és un argument per dir d'això. Exacte, o sigui, tu la pròxima Champions Lliga que guanyis com a madridista no veuràs a Valverde o Vinícius com es diu, a Cibeles celebrant la Lliga o la Champions, tio. Però si aquests no saben ni parlar espanyol correcte. Un és uruguaià, l'altre és brasiler, no s'entenen. I un d'ells no sap fer escrits. O no veuràs un... No el fer, Valverde, que no sap. Thiago Pitarc o Pau Pitarc? Com es diu? Però em pensaves que anava? No ho sé. Que no veuràs a cap d'aquests individus per allà a la Cibeles, tio, celebrant. Això és una cosa que només passa al Barça, tio. Bueno, parlant de la Lliga i abans que s'ha obert el meló de que el Girona havia empatat a un contra la Reial Societat, on volies anar? Volem parlar d'Espanyol, no? No sé, ho estava relacionant, no em facis la pausa. Parlant dels equips parlant de la Lliga, parlant del Girona, parlant del descens, anem a parlar de l'Espanyol, perquè l'Espanyol ahir
per alguns de forma negativa i per altres per fi, evidentment pels pericos, van aconseguir la primera victòria de l'any des d'aquell partit contra l'Atlètic Club a l'any 2025 al desembre, i va guanyar 2-0 contra l'Atlètic Club de Bilbao. Plovia, aquell dia. No ho recordo. Sí? Sí, ho tens en ment, no? Que plovia? Ho he mirat abans, t'ho juro. Sí? La meteorologia. És que m'agrada la meteorologia. Sí, t'agrada sempre ficar-me... T'ho dic en sèrio, per dins no és broma, en els meus discursos. On plovia? Perdona, digues, perdona. Home, amb el que ha plogut aquest Nadal, jo crec que està ben tirada. Sí, està ben tirada. Que és més probable que... El febrer d'aquest any és el febrer que més ha plogut en els No, últims tu series un molt bon meteoròleg. 25. Sí. Podries fer-ho molt bé. M'agrada, Ha fet gols a Pere Milla. Molt bona nit. Gols a Pere Milla i Quique García, i també un gran partit de Dimitrovic. I el que hem fet per aquest petit espai és que el senyor Eric Casorran, que avui no ha vingut però va estar al programa passat, ens enviés una mica de les seves sensacions en línies generals de l'Espanyol, de la victòria d'ahir, i de si creuen que amb aquesta victòria ja poden dir que estan salvats. Així que, Àlex, Sí. Li hem preguntat, però deixa'm afegir pels nostres estimats oients o espectadors que no ens ha enviat un sol àudio per respondre a aquesta pregunta. No, senyores i senyors. En dit trois, Ens ha enviat... Com ho fan els alemanys? Així ho fan els alemanys o així? Així ho fan els alemanys, com a Inglorious Bastards. Sí. Doncs... A veure, en alemany com és, Àlex? Eins, zwei, drei. Sí. Dry com sec, no? Com... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Els Erics de l'àudio. Els Erics de l'àudio, doncs sí. Aquest és el primer àudio que ens ha enviat don Eric Casorran i Parera. 8 partits i gairebé 5 mesos ens separaven de la nostra última victòria. Semblava impossible que poguéssim arribar a guanyar cap partit, però gràcies als gols de Pere Milla i Quique García ahir vam ser capaços de fer-ho. La meva sensació en aquell moment... Jo crec que ja fins aquí. Sí. Perquè ho enteneu, jo el que li he demanat és... Pots mirar a càmera i dir-li alguna cosa, sisplau. Perquè, mira, Eric, jo el que t'he demanat és que em diguis sensacions com si estiguessis a la barra del bar. No que em recitessis una poesia com ho has fet. Lo siento, me he equivocado. No volverá a suceder. Duríssim. Després... Però és que hi ha 2 més encara. Sí. Després li hem demanat... Haig de dir que d'aquest primer àudio, una font que, com no tinc intenció de revelar, m'ha dit que ha sentit a l'Eric des de la seva habitació 14 vegades. Sí. De fet, no se sap si és veritat o és mentida, però és veritat que pel tercer àudio, que encara no hem escoltat, ha estat 3 minuts per enviar un àudio de 16 segons. Però abans escoltem el segon àudio. Aquest no és el bo. El que era bo, però... Que ens ha enviat... L'Àlex el té imputat com àudio mig normal, com xepi-xepi. Ens ha enviat. Anem a sentir-lo. Buah, que loco. Finalment hem guanyat un puto partit. Semblava impossible, però aquí estem, un any més a primera, almenys de forma virtual. És una pena perquè amb la temporada que estàvem fent, sobretot la primera volta, semblava que aniríem a Europa quasi segur, però bueno. Vale, ho tallo aquí. Què és millor, els sons de connectar auriculars al principi o el... Buah, qué loco. No, buah, qué loco. Es que vuelvo La verdad es que estamos muy contentos de haber ganado. Al buah, que loco també li surt superorgànic. Eric, ets gran. Ets molt gran, Ets molt gran. Aquest tercer àudio, Àlex, amb molt de compte, perquè aquest és obscè. No ho sé, jo no l'he sentit. No, quan hi hagi algo de pujar de to... Lourdes, jo no ho he sentit. Ona de Sants no es fa responsable del... No, però nosaltres sí que ens fem responsables d'aquest. Que us follin, fills de gran puta, que aquí seguirem un any més a primera divisió. Amb les ganes que teníeu de que baixéssim, berros. Després de 20 partits que semblàvem de la Lliga Genuïn, el puto Pere Milla va aconseguir marcar els guitarres aquests i guanyar un puto partit després de 6 mesos. No, prou. Fins aquí, bravo! Bravo! Espectacular. En fi, gràcies a l'Eric Casorran per participar una setmana més al programa, tot i que de forma virtual, com la permanència de l'Espanyol. Si us sembla, farem un petit repàs de l'Espanyol, del Girona i del Madrid, però ho farem, com no pot ser d'una altra manera, a la secció del repàs. Jo, a poder ser, Àlex, Ara sí. Poder ser, Àlex, perdó, un últim comentari sobre el que ens deia l'Eric. Sí. Que ho digui de les maneres que digui, el que sí que té ben clar, i jo disculpo però no ho dubto d'això, és que el Barça
ho fa amb ganes que baixi l'Espanyol. No sé si recordeu la temporada que baixa l'Espanyol. Sí, tinc claríssim. Partit de Barça contra el Villarreal. Potser recordareu que comença amb un gol en pròpia de Christensen. Hòstia. No, Valladolid. Aquell de Valladolid. Sí, es tira en planys, ostres. És aquell ramat de cap. Sí, a lo Robin Van Persie. Sí. El vaig a buscar. On el Valladolid acaba guanyant 3-1. Sí. 3 gols és aquell el partit màxim fa descendre número de gols l'Espanyol, no? Que va marcar el Valladolid en tota la seva temporada. No va ser aquest. Va acabar sent més endavant l'Espanyol perdent contra el València. Un partit que, també t'haig de dir, es va posar a la compte d'Instagram de l'Espanyol tot en negre, en luto por la justicia deportiva. Però, vull dir, aquest partit és impossible que un Barça campió de Lliga perdi 3-1 contra el València. Per cert, el Valladolid estava descendit ja. Perdoneu, minut 1 de partit. Valladolid, Barça. S'entrada de lateral esquerra pel jugador del Valladolid. Arranca, aguanta ara el número 20. Gol. Però això és pitjor que Negreira. O sigui, això està preparat. O sigui, això no pot estar més preparat. No, això que era època de Xavi, això, veritat. Treu. Sí. No, això Xavi li va dir, Christensen, I aquí et dono tota la raó. En un any on el Barça defensivament va fer una temporada històrica on portaven com una ratxa defensiva increïble amb Xavi. Era la temporada, tu sabràs perquè jo soc molt incul. Era la temporada aquella que teníem Araujo de manera excelsa i que els clàssics dèiem, veiem a Vinícius Cora i dèiem, tranquil, sí, Araujo. Teníem Araujo, Koundé, Christensen i Valde. Jo he arribat a dir, he arribat a veure un 2 contra 1 contra el Barça i he arribat a dir, incul jo, dient, tranquils, sí, Araujo. I ara veig un 4 contra 1 i Araujo és el primer i dic, aquest el salta, se'l menja, li fa sotaneta, l'humilia, el tira, bueno, en fi. Bueno, els temps canvien, no? Els temps canvien, I venint això de parlar amb l'Espanyol, amb aquesta victòria, creieu que ja podem dir que l'Espanyol està quasi salvat? Perquè jo no m'atreviria a dir-ho perquè encara queden 2 jornades i si ens fixem en la classificació del 8è classificat al 19è hi ha 6 punts de diferència. 6 punts de diferència i l'Espanyol encara està a 3 punts del descens. Si m'ho permets, començaré jo i jo diré que per mi sí, per mi estan salvats. Estan salvats, Jo no crec que l'Espanyol baixi i, sincerament, és a dir, si baixessin, val, d'acord, cap problema, però és que no sé si vull que baixin. És que m'agrada molt enfrontar-me com a mínim 2 vegades. Ara sí que t'agafes l'argument que deia jo, no? No sé quin argument. Sí, no, jo això ho dic sempre. Jo sempre dic que l'Espanyol no vull que baixi perquè jo vull jugar contra l'Espanyol, sempre. Mira, hi ha un periodista, no diré d'on, ni el nom, però hi ha un periodista que l'altre dia al partit de l'Espanyol contra no sé qui era, contra el Madrid, volia que guanyés l'Espanyol perquè així es salvaven i no tenien el plaer de guanyar l'últim partit de la temporada per sentir-se campions. I m'acaba de sonar el WhatsApp. Sí, si us pot apagar, estaria bé. Espectacular. Bé, dit això, tu creus que ja estan salvats, Jan? Jo no m'atreviria encara a dir-ho que estan salvats del tot. O sigui, que hi ha 2 jornades, que hi ha 6 punts. Tu vols que baixi, no, l'Espanyol? Vitals, jo sí. I encara tens esperances de que l'Espanyol baixi? Sí. Perquè ho sapigueu i entreu en context, l'Espanyol ha de jugar a fora de casa al Sadar contra l'Osasuna, que és un partit complicat. I després han de jugar a casa contra la Reial Societat, que ja té Europa assegurada, té Europa League amb la Copa i no massa més. O sigui, crec que l'Espanyol ho té bé, ho té bastant bé. Està parlant amb el Jan. Sí, però jo vull parlar-vos a vosaltres. I si veig una persona que està fent... Et quedes a dormir a casa meva avui? No, si es queda ahí, no. No, t'estic preguntant a tu. Ostres, David, em sap greu de debò, Sí. Això cada setmana? Sí, cada setmana. O sigui, no, si et va malament, no, Em va bé. Vale, pues llavors... Bueno, jo seguiré, com veig que s'ha anat el tema, jo crec que l'Espanyol amb això sí que se salva. Jo he dit que sí. I estic completament d'acord, Àlex. Trobo que per molt que matemàticament no s'hagi salvat, és a dir, nosaltres que estem acostumats a seguir els equips de dalt de la Lliga, a dalt tens el contrari, on no és que ho hagis de fer millor que tots, és que en què un ho faci pitjor ja està. I jo no confio en que tots els equips que ara mateix estan a 39 punts, on estava l'Espanyol ahir, que tots aquests es puguin fer 3 punts. Crec que
pinxen segur, perquè al final és el nivell que és de la majoria d'aquests equips. Que a sobre hi ha enfrontaments directes a la jornada 37, perquè, mira, per exemple, hi ha un... A l'Oviedo de jugar contra l'Alavés, l'Oviedo sí que està descès, però per exemple hi ha un Osasuna espanyol que estan allà, l'Osasuna sí que és veritat que està més còmode, però tal, i el partit segurament més directe que hi ha a la zona de descens és el Llevant-Mallorca, que els dos estan, el Llevant ara mateix, que si no m'equivoco està en zona de descens, si no vaig mal errat, i el Mallorca també, els dos, 18è i 19è. Aquell partit, qui el guanyi deixa l'altre mort i a l'altre doncs, segurament ja quasi amb més vida, però és que fins i tot m'atreviria a dir que a la jornada 38 encara també hi ha molts partits que també es juguen moltes coses. El Girona juga contra l'Elx, que també és un rival directe. Molt important. I més enllà d'això, bueno, el Mallorca sí que és veritat que juga contra l'Oviedo, que potser podria ser un partit on amb l'Oviedo ja descés doncs poden treure punts. És a dir, poden haver moltes casuístiques, moltes possibilitats, i jo ara mateix, la setmana passada preguntàvem quins tres equips creiem que descendien, ara mateix no tinc ni idea quin dir-te. No tinc ni idea, no sabria què dir-te. Estic igual. No sabria què dir-te, perquè tu podies dir, sí, el Llevant no sé què, però és que el Llevant està en una molt bona ratxa. Perdoneu, jo vaig dir els tres que estan actualment en descens. Oviedo, Llevant i Mallorca. Sí. No, Mallorca no crec que descendeixi. Però és que Mallorca i Llevant han de jugar contra ells. Jo crec que veig que decepcionantment descendeix un equip català i que desafortunadament no és l'Espanyol. No ho sé, esperem que no sigui el Girona. Esperem Esperem que no sigui el Girona. El Girona ha de jugar contra l'Atlètic de Madrid a la pròxima jornada al Civitas, i després a casa jugar contra l'Elx, que aquest sí que és un partit directe i que s'ho jugarà segurament tot, depèn què faci contra l'Atlètic de Madrid. I ja que parlem del Girona, doncs ja anem a totes, que ha empatat fa una estoneta contra la Reial Societat. Un empat que per mi personalment no està malament, perquè ja de per si et fa estar fora de la zona de tranquil·litat. Evidentment una victòria que ha sigut espectacular, però bé. Però un punt, només. Sí, està a un punt. Gol Estuani, És 15è, el Girona, si hagués guanyat s'hagués quedat 15è igual, vull dir, en aquest sentit, però... Sí, però més còmodament, tio, més còmodament. Sí. En aquest cas, la temporada del Girona ha sigut molt rara, va començar fatal, el pitjor equip defensiu de la Lliga, que amb diferència era l'equip que encaixava més gols, i més enllà d'això, després sí que va tenir com un bon tram de la temporada, però ara és com que han tornat a caure, no ho sé, no sé com acabarà això, sí, però... És que no té aquella plantilla que teníem Aleix Garcia, Dobic, Savinho. Sí, però és que això volia... Era un planter gay que, joder, a mi sincerament... Era un planter gay? Me la posava dura. Què està dient? He sentit bé o no? No, jo crec que he sentit malament. Jo crec que sempre sents malament i sempre... Li posaven dur als altres equips guanyats. He sentit el Jan dir, és un planter gay, i li he preguntat, és un planter gay? I diu, me la posava dura. He dit, és un planter que me la posava dura. Per cert... Bueno, s'està repetint i jo ja no el puc defensar més. Què està dient aquest senyor aquí? Sí, parlem de parlar de posar coses dures i tal. Canviem de cinto. Ma mare m'ha ficat la bronca, per això abans de venir aquest programa, diu, hòstia, dieu moltes obscenitats, tal, bla, bla, bla... No podrà ser que ta mare sigui el nostre... No. Anem a la secció de l'Outsider. És que no ho puc creure, tio. És un descontrol, això, tio. Vale. Torno a seguir, torno a ser... Si m'ho permets, David, només amb el teu permís, el conductor vaig intentar conduir una mica això perquè ha marxat de control i el bon cosí... Bé, ara sí, s'ha pujat el volum sol, jo no ho he fet, però bé, seguim, que hi ha més temes a parlar, hi ha molts temes... Baixa una mica, si pots. Sí, baixo més? Un xic. Com ho veus? Una mica més. Bé, sí està bé, perfecte. Sí, molts més temes a tocar i jo ja, sincerament, entraria a parlar del Madrid, que és un tema que a mi personalment m'interessa, tinc ganes de parlar, i el Bruno Vera, pel que m'ha dit abans el tramvia, també. Jo, si em disculpeu, em truquen el mateix. Sí, has de marxar, com vas veure la roda de premsa de Florentino? Doncs no la vaig poder acabar. No la vaig poder ni acabar. No vas aguantar, No vas aguantar. No. Jo, endavant, doncs tiro. Jo seré sincer, i això em deixa una mica en ridícul. Jo, el Florentino Pérez, que al final és el president que més ha guanyat en la història del futbol, és una persona que amb la seva carrera ho ha fet tot i més,
podem parlar de com a persona, àmbits fora del futbol, el que vulgueu, però al final el que ha aconseguit no se li treu. Doncs jo tenia fe que en el caos absolut que és el Madrid, al camp i fora ara mateix, vingués aquesta persona amb tanta experiència, amb tanta sabidoria... I ho calmés, no? I digués, nois, les coses estan així, però tenim aquests plans, ens sortirem d'aquesta manera, el Madrid tirarà cap a millor. Per tu t'han robat 7 lligues o no? Tu ho sents així? No, al Madrid no li han robat 7 lligues. No, Florentino A ha Florentino. dit que a ell, a mi me han robado 7 ligas. A Florentino. Li han robat 7 lligues, sí o no? Jo del tema dels robatoris portem un altre dia i dediquem un capítol sencer amb això. Però un sí o no? Prefereixo Sí o no ràpid? No entrar-hi avui. Li han robat 7 lligues al Madrid, sí o no? Aviam, un segon. No, Mulla't, mulla't. És un sí o no? No, jo té més. prefereixo no entrar-hi en aquest tema avui. Crec que podem entrar en moltes altres frases. Vale, un segon, no hi entris. Però has de respondre i, a més, si no respons... Vull dir, aquí hi ha un fallo de criteri, d'opinió, d'honestitat i de coherència moral, de la que parlàvem abans, exacte. Molt important. El Barça ha robat 7 lligues al Madrid els últims 14 anys? Haig de contestar aquesta pregunta. Sí. És a dir, és un tema que hem d'obrir Sí o no? sí o sí. Hem d'obrir sí o sí. Si haig de contestar sí o no... Es parla el següent dia, només un sí o no ara Molt bé, mateix. si haig de contestar sí o no, la resposta és que no. La resposta és que no. Gràcies. Perquè Un altre dia... El tema d'on per més. Un altre dia obrirem el meló Molt bé, i encantat. tens tota la possibilitat d'explayar-te al màxim que vulguis. Abans, però, si m'ho permets, de nou, Sí. deixa'm posar un petit clip. Anem a recordar que ha dit el Tito Florent, el mafiós del Bernabéu, el mafiós de tota Espanya, un tio que manava més que el president del govern. Ojo, Jan, què vols dir? El puto Corleone, tio. Bueno, aquí està. En fi, anem a sentir una mica què deia Flopenpipo Pepes a la seva roda de premsa, on es va demostrar que pateix demència severa. Me tendrán que echar a tiros, porque las otras me las han robado. Si no he ido al médico, que conoce un sitio en China que es el mejor para las enfermedades terminales del cáncer. Y digo, mira, no me cago en tu padre, porque el Madrid yo quiero que lo vean los niños del mundo, que lo van a ver enseguida. Los niños de Gratis. África. Estaría aquí toda la tarde porque me lo estoy pasando muy bien. A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Todos vosotros sois muy feos, joder. Anuncio aquí que me voy a dar de baja. No te de la sentis, asociación que se li de embamó la ADC flama. por honrar a mi padre. Se li embamó. Ese señor que habla por ahí, que acento Ostras, sudamericano. Sudamericano. ¿Por qué no se meten con el Atlético de Madrid? El fútbol gratis, que los niños de África Cara. puedan ver el fútbol. Una mujer que no sé ni si sabe algo de fútbol. Però bueno, me tendrán que echar a tiros. Això la cirereta al pastís, Això ja, deia. Quan Això la parla cirereta al del pastís. tio sud-americà, volia tirar una racistada de manual Florentino, però s'ho va guardar. Sí. S'ho va bueno, s'ho va guardar, però S'ho va guardar. Després va dir-ho de... Ah, no, sí, mexicano, acento mexicano. No, sudamericano. No, però més tard aconsegueix que la bombeta se l'encengui al cap i aconsegueix dir mexicano, perquè... Després de tota l'entrevista, Sí, van sí, anar. Val, sí. Abans de comentar el punt per punt de manera resumida el que ha dit, deixeu-me dir la meva opinió personal, que he apuntat jo al guió, que m'està subratllant ara amb gran ímpetu el David, que és hot take, opinió personal. Jo crec que Com bastant... es deia les apostes aquestes que feies? El Calci i el Polymarket. No, que a principis d'any... No. Home, jo això hi posaria diners. Això que dirà La necroporra. Sí, jo afirmo que Florentino Pérez morirà abans de que es proclamin eleccions al Madrid. Impossible. Jo crec que sí. És la teva necroporra. Seran un mes i les guanyarà ella amb contundència. Ningú Sí, però qui perquè collons es presentarà? Ningú pot pagar. Bueno, Pot és que pagar en paraules de No, és que- Florentino, presentarse, yo estoy aquí y es vuestra oportunidad. Sí. Es vuestra oportunidad presentar, ¿no? No, si tienes 40 milions a la compta, bueno. Com diries presenta. Arvalor Beloa sent Florentino? Arbeloa. Ah, ser Florentino. Sí. Bueno, el cono este que fichamos, ¿no? El otro día. O sea, tampoco hay... frases de Pepe Pérez. Me doy de baja del ABC para honrar a mi padre. Vull molt ràpidament, o sigui, ara sé molt instantani, que puntueu de l'1 al 10 i si voleu fer algun comentari el feu. Jan, de l'1 al 10 me voy a dar de baja del ABC para honrar a mi padre. Podem fer rànquing. Un 9, tio. 9? Un 9. Uah, és que per mi és de les millors, però jo crec que hi ha una millor, jo crec que és un 8 i mig. 8 i mig?
No em facis fer això. Sí. Va. És objectiu, això. És totalment objectiu. Per mi no és... No, això de treure frases fora de context no té un pèl d'objectiu, perdó que et digui. Això no té res d'objectiu, és amb tota la malícia del món. On has vingut? Per favor, ja ho saps. Un 7,5. Per mi és un 7, és de les més baixes. No sé si esta mujer sabe algo de fútbol. És que... Sí, Mira, partida de és la barbaritat més de totes, però és que no la podem puntuar positiva perquè seria com... Clar, és molt negatiu. Contraproduent, no? És molt negatiu, però de barbaritat és la més barbaritat de totes. Vale. Sí, per barbaritat és un 10, però per cosa de la frase, tio, és un 1 o un 0. 0, sí, com pot ser... És molt greu que aquest home encara el deixin parlar de les coses que pensi o no pensa, però com a mínim les coses que no estan escrites. Jo no sé com l'equip de comunicació del Real Madrid a deixar parlar aquest home. No es va preparar el discurs, va anar... Vull dir, perdó, ha sortit a puntes de com a president del club que és, president del club més gran del món, ha sortit com un aficionat. I això, perdona, jo em porto posant a parir i queixant-me del pallasso que teniu vosaltres com a president, perquè és la realitat, perquè jo crec que a la porta també l'he vist fent això sempre, surt com a aficionat, a part de l'afició l'agrada, però no fins a aquest nivell. No fins a aquest nivell. Això, tio, uns estàndards, tio. És que t'oblides de la persona que ets, el context d'on estàs. Deixeu-me explicar-vos, que no sé si ho sabeu o no, Florentino va decidir sortir ell sol per elecció pròpia per demostrar al madridisme que era ell contra tots i que, a més, ell podia contra tots. És a dir, ell va refusar, de fet, el seu cap de premsa era allà, era el que va sortir primer i anava entrant i sortint de la porta i donant indicacions a certs periodistes i tal, però ell va decidir sortir sol ante el peligro, que es diria, amb un dossier amb 7 o 8 pàgines grapades, que a més es va perdre llegint-les i no sabia ni per on tirar, ni si endavant, endarrere o a dalt o a baix, i va fer aquest ridícul esperpentós. Per mi la frase aquesta de no sé si esta mujer tal és la pitjor cosa que li he sentit dir a Florentino Pérez de lluny. Em sembla repugnant, em sembla fastigós i em sembla de dir-ho des d'una posició tan de sobrat, com de que tu creus tant, de que tens tant poder, de que no t'importa res. Jo és que és precisament això. Si això ho hagués dit Joan Laporta, si ho hagués dit Joan Laporta, jo avui mateix demanava la seva dimissió. Avui mateix. I en un món com és l'actual, d'un comentari així, amb l'exposició que dona... Sí. I amb la figura que és. És un comentari molt retrogat. Que tens un equip de futbol que té una masia, també. Té una fàbrica, tens nens, tio. Quina imatge dones, els nens, tio? Responsabilitat. Desigual també té una fàbrica amb nens i... No, aviam. Següent frase. Aquesta t'haig de donar la mà, tio. Ha sigut bona, tio. Sois todos muy feos, joder. Ja, no el deu. Dejar hablar a esa chica. Ràpid. Aquesta ve encadenada de... Sí. Dejar hablar a esta niña. Dejar hablar a la niña, hostia. Que todos vosotros sois muy feos, joder. Aquesta és un puto 10. Sí, l'anterior, res, però aquesta sí, va. David, ràpid, sisplau, us demano, però a ell sobretot, us demano brevetat. És greu, però un 10. Sí, és que és bona. Jo, a nivell de gravetat, en comptes de donar-te un número, t'ofereixo una comparativa, que és que aquest senyor sembla el Donald Trump per una roda. Sí, ostres, joder, però molt gent, de la mateixa manera. Només li faltava fer els gestos així. Welcome to the States of America. Ara. Una frase que no he apuntat, però va dir, és: pero sed más amables con el Real Madrid. ¿Sed más amables con el Real Madrid? ¿Por qué tenéis que estar criticando todo el día? Real Madrid es el mejor club del mundo. Si dicen esto del Real Madrid, ¿qué dirán del Atlético de Madrid? Según Forbes es el club con más ingresos del mundo. Según Digital News, que es el club con... Por favor. Florentineza, Va, seguimos. Me han robado 7 ligas. Aquest a mi em sembla espectacular, Jan. Va, ràpid. Un 7. Un 9 i mig. Jo he opinat. Jo li poso un 10 perquè aquest senyor es creu que li han robat a ell 7 lligues. Si no et dic fa 7 anys, però et dic fa 30 anys l'haguessin posat a un camp de futbol, aquest tio anava més perdut que jo què sé, no vull fer comparatives perquè a mi em fonen. Ha tingut Florentino un nadaplete durant 2 anys consecutius i la seva reacció...
Ha tingut una doblete en 2 anys I consecutius. l'Intercontinental. I l'Intercontinental, amb Ancelotti. És veritat, és veritat. Ha tingut una doblete en 2 anys consecutius i, en comptes de fer un xiquet d'autocrítica, ha dit Negreira. Negreira, senyores i senyors. Negreira, Bravo, boix. espectacular, bravo. Següents temes a tocar i ja últims del Madrid. Per enllaçar-ho i tancar-ho ràpidament. Per favor. Li van preguntar a Flick sobre què pensava de les declaracions Però això no ho sabia, fixa't. de Florentino en relació a això mateix. Què penses de tot el comentari de Negreira, que el Barça ha robat durant 7 anys o que ha guanyat 7 lligues robades? I Flick va dir no val la pena ni entrar-hi. I ja està, ja es va acabar ja la pregunta. Ben fet. Sí, Pim-pam. molt sensat, pim-pam, molt simple. I és que si hagués entrat, és que no toca ni entrar, és que què has de dir? Què dius això? És la veritat, després d'on veniu amb el Xavi, tenir un entrenador com és el Flick, Buah. de cara a la premsa, és un... És que És tenir ulls i cares, és el sol i la lluna, Flick, és el sol i la lluna. podríem Xavi dir que Flick, seria en el aquest Ringo sentit. Starr dels Beatles, Flick? No. Merda, tio, no tinc tanta A cultura veure, per aquestes justifica't, referències. Jo tampoc. Mou molt el cap, sobretot quan hi ha una jugada de cap, mou el cap, fa gol. És kind autístic, El Ringo no? Starr sent el més pringat dels Autístic, no, Beatles. Digues? El Ringo Starr sent el més pringat dels No, és Beatles. el més pringat. Perdona, tu has fet una cançó sobre un jardí de pops? Però no estem comparant el Ringo Starr amb el Paul McCartney, el John Lennon i el George Harrison. Si tu no has fet una cançó Però, Àlex, sobre no t'has que equivocat t'agradaria en la estar comparativa. a un jardí de Jo no he pops, dit és més pringat que jo he dit és més pringat que el puto Paul McCartney. home, evidentment. Vale, llavors és el M'encanta més que pringat dels estigueu tenint Beatles. aquest debat amb una cançó de Hey Jude de fons dels Beatles. La vam Qui samplejar, va escriure Hey Jude? La vam samplejar. Qui va escriure Hey Jude? Paul McCartney. Paul McCartney. És que per mi és el meu preferit. Compara Hey Jude amb una cançó sobre un Bueno, pop. ja. Paul ja. McCartney. No. Le gusta la carne. Què? Què ha dit? Què ha buscat? No, però... Bé, parlant de tot el tema del Real Madrid, Sí. Álvaro, bla, Sí. què en penseu d'ell? Cono. Cono. D'aquesta temporada. Aquesta temporada no, aquesta mitja temporada d'Arbeloa. Jo t'haig de dir que no em sembla que ho hagi fet tan malament. No el suspens, eh? Jo no el suspenc. Tenint en compte... Àlex, prou, tio, sisplau. Tenint en compte el tipus de perfil que és i que saps que no és un entrenador de calibre Real Madrid, em sembla que ha demostrat en diverses ocasions, també et dic, és que el Madrid té tants problemes que no podia pas ell posar-se a arreglar-ho. Voldries que es quedés o no? No, gens, Val. perquè no és un entrenador calibre al Madrid, però ha fet la tasca que li tocava, no? Li tocava. Perdre tot. I al final, ostres, hi ha molts plantejaments Sí, on sí que hi ha Sí, certa. Però es pot treure igual. No, Àlex, no. perdó, que m'ha tallat l'Àlex amb una cosa que no té. No, és que no sé si som aquí terroristes d'Al-Qaeda o alguna cosa així, però tenim un missatge al directe que posa Ho puc treure, si vols. Ona de Sants Montjuïc no es fa responsable de És que les vagi- opinions dels col·laboradors. Per tant, Xavi Montoliu Per què no molestis? i Bruno Vela sou terroristes de nivell... Nosaltres just. Let's De go. nivell... Jo sóc Team David, haig de dir. Indavid. Team David. Team David. Team David. Què significa? Doncs, bueno... Els que ens escolten ja s'intueixen el que significa. Ja ho diré. But my guitar gently sweeps. George Harrison, temazo, espectacular. Temacle, Sí, Mira, sí, sí. Jo Tornem- haig de dir que aquest no el conec. Jo el que conec és While My Guitar Gently Whips. És el que he dit. No, Què he dit? has dit sweeps. Ah, sí? Què vol dir? Saps què és sweep? Recordem als nostres oients que això no és un canal de rock dels anys 70, sinó que és un programa de futbol del Barça. Rock dels anys 70. Sí, no? Doncs, Sí, 70, sí. 60. Bueno, 60 Reobrim el Malo Mbappé, que abans volíem parlar. Prou ja. Mourinho. Prou ja, Ell no volia, puc més. ell volia comentar una cosa. Morres. Ara, canta-la. És que, per favor, aquest tio és... No donaré. Està calvo. La seva mare és Morres. multimilionària. Juga al Madrid. No, i deixa'm dir està- una cosa, deixa'm dir està una cosa, lesionat, deixa'm dir una s'està cosa, tirant a deixa'm dir una cosa, tres deixa'm dir una cosa, hectàrees, deixa'm dir una cosa, per deixa'm dir una favor. cosa, deixa'm dir una cosa. Aquest guió qui l'ha fet? Jo. Tu, no? Per què posa Kylian Mbappé i ara no vols parlar d'Mbappé? Si no haguessis volgut No parlar posa d'Mbappé, Kylian, no posa General Mbappé. Ara, Posa General ara, Mbappé. ara. Llavors parlem de Kylian Mbappé. Et sembla bé o no et sembla bé? Dale, Sí, senyor. dale. Perfecte. Què volies comentar abans d'Mbappé? Si vols, si recordes, ho tires memòria, perquè volies fer... Haig de dir que no gaire. No ho sé, comenceu vosaltres, No, això... La proposta de Ens ha Vinícius posat no va un bé. comentari guapos. No has des d'aquí. sigut tu mateix. Moltes gràcies per el comentari, duríssim.
ves que en relació... Ho hem parlat una mica abans, no? El tema Kylian Mbappé, ho hem comparat amb Vinícius, però tot això que s'ha comentat de general Mbappé, de que té una responsabilitat esportiva dins d'un club molt gran, creus que això afecta al Madrid? Creus que aquesta idea d'una persona que giri tot tan entorn a ell, no només al camp del terreny de joc sinó fora, creus que això afecta al Real Madrid? És a dir, jo crec que partim d'un lloc on es fan, perquè és el que es fa al futbol i és especialment el que es fa al periodisme, moltes especulacions sobre el que passa dins d'uns jocs que no veiem, com és el vestuari d'un club de futbol. Ara bé, ens podem estar tots segurs que un jugador com és el Kylian té molt de poder i influència, vagi on vagi. Vull dir, al final... Però tens el precedent del PSG, per exemple. Perdona, has sigut d'aquestes persones que diuen a Leo Messi, al Leo, li has dit a Kylian Mbappé, al Kylian, com si fos... Home, però podria haver sigut el seu amic de Rocafonda, el seu... Podria estar parlant del Kylian Jornet. No m'hauria d'haver fet gràcia, però aquests fantasmes, aquests periodistes que són uns fantasmes... Que t'acaba de dir fantasma. Bruno, no et deixis. I parlen de Messi dient, sí, el Leo, tal, com si els coneguessin, diuen, per favor, diuen el Kylian. Sí, molt bé, ara que l'Àlex ja està, al final és algú que pots estar segur que té molt de poder i molta influència a vagi, com molt ben has dit, Àlex, ve d'on ve del PSG i del paper que tenia allà, i saps que d'assegurar ha arribat al Madrid com a estrella, al final una estrella que s'ha perseguit durant molts anys, i que... 7 per ser exactes. Però, a veure, un moment. 7 per ser i que aquesta influència que té sembla ser que l'està portant en la direcció contrària, perquè també et dic, tot el que es pugui arribar a intentar justificar-lo, defensar-lo, perquè futbolísticament ningú el toca, futbolísticament ell com a jugador únic no se'l pot arribar a criticar, però... És una estrella, Mbappé? És una estrella, Mbappé. És una superestrella, com diria Aitana. No li importaria estar com una superestrella, no? És un bota d'oro moltes vegades, és un guanyador del Mundial com a figura als 18, és un jugador que el seu talent individual... Però 18 no, Però un moment. Mbappé... I ha tingut nòvies de Vilafranca. Del Penedès? Però al final... No. Molt bé. El futbol és un esport on hi ha... Ara sí. Hi ha 11 jugadors al camp i el que s'aconsegueix com a equip és el que aconsegueixen fer aquests 11 jugadors junts. Si un val per 3 però fa que 4 no comptin, aquell jugador resta. I, ostres, jo no començo a tenir tan clar de que l'Mbappé sigui capaç de jugar en un equip que no juga exclusivament. Si t'arriba una oferta de 100 milions per Kylian Mbappé aquest estiu, el vens? No, 100 milions és molt poc. En el mercat d'avui en dia no es pot anar a un jugador. 150 milions? Sí. Sí? M'ho penso, però jo tiraria 180 com a línia molt baixa. El que va costar el PSG, no?, quan va anar al Mónaco. Va ser 180, crec. Per exemple, i pensa que ara és que estan al seu prime físic, vull dir... Sí, sobretot. El prime físic, però el prime mental no sé si el té, molt bé. Però què prime físic? Si està lesionat. Pregunta als culers, Vale, una cosa, les lesions duren les setmanes que durin, però per edat, per ser davanter, estan al millor moment. Sí, no, estan al prime futbolístic, per dir-ho. 180 milions d'euros del Mónaco al PSG. Mira, pregunta per tu, Àlex, i per Jan. Hòstia, a mi feia molt que no em fas una pregunta directa. Et faig una pregunta directa. Va bé que Mbappé segueixi el Barça? Ai, al Madrid, perdó. Sí. I tant. No. Sí. No, No. Mbappé és un jugador que qualsevol equip voldria tenir, és un jugador amb una qualitat bestial, i jo crec que si tens un equip contrari, un equip rival que té un jugador com Mbappé, sempre et perjudicarà en algun moment. Bueno, Jan? Estic mig d'acord. Vale que pot ser un jugador rellevant, però també pot ser un jugador que no encaixi a l'equip. Vull dir, encaixar a l'equip. Jo crec que el Madrid no està encaixant. Vull dir, veus les polèmiques que hi ha, tot el que l'envolta. Per què creus que Luis Enrique no el volia? És així. Tens tota la raó. És així. Sí. No encaixava l'equip. Ha d'encaixar l'equip. Jo crec que el Madrid no encaixa. Què passa? Que ens beneficia el Barça. Luis Enrique mateix, en el documental, no de la temporada passada, sinó de l'altra del PSG, quan encara estava Mbappé, quan es va anar Mbappé, ell mateix va dir: quan se'n vagi Mbappé ho podré controlar tot. I jugarem millor. Totes les idees. Perquè Mbappé, el terreny de joc, el que et fa és jugar d'una certa manera. Jugar a la seva manera. Que l'equip jugui per Mbappé. Però també potser també a nivell de pressió.
tu no podràs tenir com a primer espasa de pressió Mbappé perquè saps que Mbappé doncs, el necessitaràs en bones condicions perquè en el moment important doncs, tingui el seu rendiment i Luis Enrique doncs, ho ha deixat clar i mira i li dona la raó. I seguim sincers, o sigui, Mbappé ha arribat al Madrid com a estrella, però tio, no s'ha guanyat tant. Joder, Vinícius quan porta? 7 anys, 8 anys? No sé, no ho sé. I s'ho està guanyant, o sigui, jo Vinícius el que m'agrada és que sigui esportiu, que sàpiga reconèixer la victòria, que sàpiga sacrificar-se per l'equip, però després, esportivament, pues si això no ho fa. les aficions, tant. Clar que ho fa. S'ha de reconèixer, tio. L'altre dia va ser el primer a donar les mans a tots els barcelonistes. Sí, l'altre dia sí. És una cosa que s'ha de reconèixer, ara, jo tio. crec que venia entrenat... Lo de fer 15 Champions, vale. És veritat. 2 vegades o 3 ho va fer. Això és de burro, però bueno, que és una cosa a part. Vull dir, no, tothom ho critica i és normal, però, per tio... cert, bueno, no fa bé, collons. L'Mbappé és que ni pitos ni flautes, o sigui, penja una història... Una de les dues sí, li encanta. Penja una història al minut 35 quan van 2-0 a la Madrid. Crac, grande. Lo de l'Mbappé és indefensable. Lo de l'Mbappé no es pot defensar de cap manera. És així. També us dic, això sense entrar-hi gaire, això a les 15 Champions. Quan Guardiola es gira i fa un set dient que ha guanyat 7 lligues als equips de la Premier que li guanyen, què te lo sembla això? Això és igual de ridícul que els jugadors del Madrid? Bueno, perquè jo no he vist tantes queixes. No, sí, Guardiola en aquest cas ha baixat una mica el low grade d'assenyalar així els equips de la Premier i tal, però bueno, que Guardiola, tio, és un tio... Quants títols ha guanyat? 40 i pico, saps? Que perdi un partit, tots els títols de Guardiola són menys que les 15 Champions del Madrid. Perdona que et digui. Perdona que et digui, no? Quants títols ha guanyat Guardiola? No per número, però el valor que tenen els seus títols és que no Nois, deixem d'abandonar una mica aquest tema, anem a parlar d'un tema important. David, final de la Champions, 30 de maig del 2026, dos dels equips que segurament estan en millor forma... No, segurament no. Els dos equips que estan en forma d'Europa i segurament del món. Sí, perquè un d'ells és l'Arsenal, que és bàsicament un equip imbatut a la Champions League. Aquest tio és molt bo. O sigui, la manera en què reculls, us dic de veritat, no és broma. O sigui, això a la ràdio es valora molt. La manera en què jo dic alguna cosa i ell ho recull i comença la peça, és que és boníssim. Moltes gràcies. Perdona. T'agraeixo. Moltes gràcies. Un segon, dic zero bromes. O sigui, aquest tio arribarà molt lluny. Que rates. O sigui, no, ho dic de veritat, però ja està, perdona, segueix. Sí. És que la volia tallar perquè has vist el que he fet. He dit, bueno, David, el PSG, el Bayern, dos dels equips que està... Doncs sí, tal, i a més de no sé què... És que és molt bo. O sigui, això no es troba habitualment. És ja està. molt bo. Perdona, no et volia fer... Mira que no tinc ni puta idea de ràdio, però ets molt bo. Tu eres això de veritat, que digues aquestes paraules. Jo sempre li faig bromes, el putejo de broma, ens tirem aquí i tal, però cony, és que si és veritat... Vols anar després a l'Hotel Vela? O... És el seu avi. És conya? No, és el seu avi. És real? Bueno, es diu Bruno Vela. Es diu Bruno Vela. Hòstia, no, però és vacilada, no? Que no, Bruno. És real? És vacilada, és trist. Si es digués Hotel Vela, encara, però és que no es diu ni tan sols Hotel Vela. Es diu Hotel Vela? Es diu Vela. Es diu Hotel W, i crec que sempre s'ha dit així. No ho sabia. Ostres, doncs acabo d'aprendre una... Bueno, que guai, acabo d'aprendre una cosa. Sí. Més conegut popularment com Hotel Vela. Sí, correcte. Sí o no? Bé, dit això, ara sí, recollim i parlem de final de la Champions. Posem la cinta de Champions? Hi ha cinta de Champions? Sí, mira. Bueno, com vulguis. Dit això, ara sí, recollim per la tema de la Champions League. S'anava a parlar de l'Arsenal, que segurament sense el segurament, objectivament ha sigut el millor equip a la Champions League perquè no ha perdut cap partit, està imbatut i ha arribat a la final imbatut, no arriba a una final de la Champions des de la Champions que va guanyar el Barça el 2006 amb Ronaldinho, Eto'o, Messi no la va jugar, però Ibrahimovic estava? Més tard. No, estava lesionat perquè li van partir la cama a les semifinals, literalment. Estava en aquell equip. La va guanyar. Sí, però no va jugar aquella final. El fet, l'Arsenal no es porta una final des d'aquell any 2006. Aquesta Champions, perdó, és la mateixa en la que expulsen a Van Persie màgicament. No, aquella és la del 2011, la que juguen contra el United, que hi ha aquella polèmica. No, Van Persie a l'Arsenal. No, 2009, Saludem el... No, aquell dia no. Sí. Aquell dia Van Persie no jugava a l'Arsenal 2006. Nuno de Castro Maragall. Tu dius comenta això i... No, digues. Tu dius... és una eliminatòria contra el Barça-Arsenal, no? Sí. És el Camp Nou que expulsen a Van Persie. Això no és a la final? No, això és una altra eliminatòria, però recordo el que dius. Crec que era el 2010-2011, en Guardiola. El fet això, l'Arsenal, un dels equips més a fora de la Champions, i el PSG
que no sé si esteu d'acord amb mi, que ara mateix és el millor equip del món. Correcte. Jo crec que indiscutiblement. Sí, per mi sí. Indiscutiblement, i que pot revalidar un títol. No sé quants equips han guanyat 2 Champions seguides, evidentment el Madrid que n'han guanyat 3 seguides. Hòstia, sí. Però hauríem de tirar de maroteca per trobar algun equip que n'hagi guanyat 2 seguides. O sigui, el PSG podria fer una cosa històrica. Pregunta, en faré 2. Qui voleu que guanyi? Sí. I després, qui creieu que guanyarà? Primer, qui voleu que guanyi? Començo amb tu, Bruno. Començo jo, aviam. Jo tinc 2 respostes per la teva primera. Jo crec que tornar a gaudir del futbol del PSG com vam gaudir la final del Champions de l'any passat és un goig per qualsevol fan futbolístic. Com a madridista em fa por que aquest equip en guanyi 3 seguides i jo no vull que ningú faci això. Yeah. Per tant que no la guanyi. Les dues. Vull dir... I qui crec que guanyarà... És a dir, al final una final és una final, vull dir, pot passar-hi qualsevol cosa, però crec que aquest PSG és bastant clarament superior a un Arsenal que, per molt que no hagi perdut, no ha anat sobrat en cap dels seus partits. Però perquè és el que comentava abans d'aquest equilibri. L'Arsenal als seus partits és un equip que juga al no error, i això fa que siguin partits super tancats. L'Arsenal, el que això és indiscutible, és que té la millor línia defensiva ara mateix al món. Té a Saliba, Gabriel Magalhães, que són els centrals més en forma del planeta ara mateix. Si està en bon estat, hi ha Issa, Jurien Timber, lateral dret molt bo, molt considerat, però aquest any sí que és veritat que, bueno, és més, estava lesionat, es va lesionar. Crec que encara ho està i crec que no arribaria per la final, però si estigués ho estaria molt bé. Està Ben White allà, té Ben White allà, que potser seria el jugador més fluix d'aquesta línia, i a l'esquerra tens o a Calafiori o a Hincapié, que són 2 jugadorassos. Més enllà d'això tens a Declan Rice, tens a Odegaard, si tens un Saka a bon nivell, és un jugador que és una barbaritat, i tens un equip això que és molt sòlid, que concedeix molt poc, i que jo crec que l'Arsenal s'ha de fer això, a poques concessions, i després tenir un porter molt bo, com és David Raya. Tu qui creus que guanyarà, PSG o Arsenal? Jo tiro més pel PSG, vas tenir una ofensiva que fa por, però bueno, el que tu has dit ara mateix, que la línia defensiva de l'Arsenal és boníssima, o sigui, al final veurem un xoc de titans també, potser no tant com va ser el PSG Bayern, que va ser un la nada, no? Va ser la nada, la nada va ser, i la vam veure junts. Però jo crec que donaran una final de bona talla, no com l'any passat. Jo crec que el PSG és un equip que domina les 2 parts del joc, la part ofensiva i la part defensiva. Tu què ets més, de delanteres o de... De què rius? De defenses. No te la respondré perquè... No, joder, una vegada que dic seriament... No, t'ho dic en sèrio, o sigui... Reformulo la pregunta, què ets més? De futbol ofensiu o defensiu? No de futbol ofensiu o de... No, perquè això és un tipus de futbol. Sinó de joc ofensiu, de plantejament ofensiu, o de joc defensiu, perquè l'Arsenal és molt defensiu. Sempre ofensiu. Per què rieu? O sigui, una vegada que dic alguna cosa sèrio... Tu m'estàs preguntant si prefereixo que em vinguin o que hi vagi jo, no? Bàsicament, això m'estàs preguntant. Perfecte, no et penso respondre aquesta pregunta. No, però t'ho estic dient de veritat. Vale, t'ho responc jo. T'ho responc jo. Prefereixo molt més el joc ofensiu del PSG que el joc defensiu de l'Arsenal. I prefereixes anar-hi o que et vinguin? Prefereixo anar-hi. Anar-hi, Però un segon, és que el PSG... O sigui, el goig que em va donar a veure aquell partit, que a més vaig tenir el plaer enorme de veure'l amb tu, hòstia, és que que divertit, i a més, quin puto nivell. Però el PSG, ho has dit tu, hòstia, Àlex, ho has dit tu. Dios. El PSG domina les 2 facetes, perquè la tornada contra el Bayern va ser un partit molt sòlid del PSG. Va decidir, no vull riscos, aguanto més a darrere. El Bayern va tenir 62% de posició, però no va fer-li mal al PSG. Saps què et diré? Que això, és que ja sé que em direu que no, però això no és mèrit dels jugadors. No és gens mèrit dels jugadors. Gens! És mèrit del puto Luis Enrique, que està com una cabra, però el tio és molt, però molt bo. O sigui, el tio aquest fa 2 temporades va llogar una grua d'aquestes per als entrenaments, veure'ls des de dalt. Això ho feia amb la selecció. Sí, aquest tio va dir que sense paper, que era dels millors jugadors del món en aquell moment, estarien millor, i ha procedit a guanyar una Champions i està a la final de la temporada següent. Sí, les metodologies, té unes metodologies bosses, com per exemple de veure els partits des de la graderia, que això no li han vist a ningú. I el discurs que va fer, que diu, si hem de perdre a la Champions, perdem. Cap problema, si hem de perdre, perdem. Ara, perdrem jugant a futbol. I jo crec
que aquest missatge, aquesta filosofia, aquesta manera de jugar, aquesta manera de transmetre-li als vostres jugadors. La vull sempre als meus equips. Tios, sempre. Nosaltres anem a jugar a futbol. Si no ens surt, si passa alguna cosa, si el rival és millor i tal, ha passat. Però nosaltres anem a jugar a futbol i crec, i ojo amb el que diré ara, el partit d'anada de Champions contra el Bayern, després del 6-1 del PSG, que per mi, a nivell emotiu, a nivell emocional, a nivell de que era petit i que ho recordo amb tal, jo crec que és el millor partit de futbol que he vist mai a la meva vida. Sí. O sigui... Home, I per ja mi... amb el següent tema jo tornem a treure, però hi ha una final d'un Mundial... T'anava a comentar aquesta. Per mi aquest és el millor partit que he vist mai a la meva vida. Hòstia, teniu tota la raó. És que aquella final és increïble. És el partit més èpic, més espectacular que s'ha vist mai. També és cert. Ho té tot. O sigui, té una Argentina que és... Breument, una Argentina que és superior 75 minuts de partit, et ve el cabron de Kylian Mbappé amb una aura que... Et fot 2 gols. 2 golassos, no 2 gols, bueno, no és un penal. El gol aquell que El de volea és un gol... Ostres, quina barbaritat. No, només el pots aplaudir. Sí. Però a sobre després te'n vas a la pròrroga, torna a avançar-se Argentina i dius, ja està, ho ha guanyat. I torna a empatar França, però és que a sobre França té el minut 120 el Kolo Muani, que té una parada, una de les millors parades de la història. El Dibu. Ocasió de Kolo Muani aturar el Dibu. Sí. I després hi ha una tanda de penals. És que és el partit més rodó. Mira, tenim tota la raó. Per mi aquest partit és top 2, si no top 1. A nivell emocional, top 1 al 6-1 és històric, però és top 2 i això és comentari de culer. El PSG és top 3. Però tenim tota la raó i afegeixo una petita pinzellada, m'ho permeteu? Sí, t'ho permetem. Tota teva. Jan? Sí? Correcte. Qui també feia pinzellades era un Àustria. Mira, saps que... Dalí. Sí, Dalí. Dalí. Sabeu que té un quadre al Museu del Barça, Dalí? Ets més de Miró o de Dalí? Abstracte. Dalí. És que Miró... Sí, Miró... Miró, tio, icònic, m'encanta, tio. Aviam, és que Dalí... Ja, però... Escultures. És que en el mundo de les pintades, Dalí és el número 1. Sí. Bueno, no sé que el número 1. Bueno, no, però a nivell espanyol... Jo què anava a dir? A Barcelona ens estem deixant... Gaudí, tu creus? No, Pablo Picasso. Picasso. Jo, perdona. Gaudí millor que Picasso. Tu que em coneixes, jo què anava a dir? Dalí, Picasso. No ho sé, anaves a dir alguna de... No, anava a dir alguna cosa seriós, però... Algo del 45, anaves a dir. No. Ja no, eh? No. No ho sé. Hòstia, no si no te'n recordes, ja que... Sí, perdoneu, la pinzellada. Ara... Val. El Mundial jo el vaig veure des de Viena, no sé si ho sabeu. Jo era a Viena. Sí, amb el Teo, no? Amb el meu amic Teo Lanchar. Grande. I vam haver de sortir del bar perquè, tal i com sona, ens anava a anar donar d'hòsties per anar a Argentina. Mira, tanquem tema Champions ràpid amb el comentari que ens fa el Bruno, el Nuno, que ens diu que guanyarà l'Arsenal 2-1 amb gol de Dembélé pel PSG i l'Arsenal el primer gol de l'Arsenal serà en propi del PSG i l'últim gol el farà Gyökeres. Aquesta és la predicció més completa, Bruno. Predicció de Nuno. I amb això jo crec que tanquem ja tema Champions. I perdoneu, un aplaudiment pel Nuno de Castro que ens està aquí mirant. Nuno. Gràcies, Nuno. Amb això, ja que hem parlat del Mundial, en tema Mundial, no sé si vols canviar la sintonia, vols mantenir aquesta. Sí, la canviem, per favor. I si fem un canvi de secció. A veure, aquesta sintonia és bastant mundial, Sí. T'agrada? Sí. Sí, doncs la deixarem, no? Sí, però com si tornéssim a obrir secció, saps? Sí? Torna-la a posar de l'inici. Entrem a la secció per parlar del Mundial. Hi ha ganes de Mundial, nois? Moltíssimes. Moltes. Hi ha necessitat. Hi ha necessitat de Mundial. Que s'acabi la temporada de clubs. Ostres, quin record teniu del Mundial de 2022? Com el veu viure? Me'n recordo molt, perquè estava a classes, mirava... Jo estava a segon de batxillerat i era un puto show. Tu et vas agafar segon? Sí, segon de batxillerat, me'n recordo perfectament. No et pot agafar segon. Sí, 2022. M'agafa a mi a segon de batxillerat. Ah, no, a mi m'agafa primera carrera, perdó. Agafa la carrera, clar. Primera carrera, sí, veritat. Tens raó. És igual. La mateixa sensació. Que show, la mateixa sensació d'anar a classe i fotre-li amb els col·legues a veure el Mundial, tio, i tots els partits. Va ser espectacular, la veritat. Vull dir, també sento que el tenir-lo fora de l'estiu
Clar, no tens com, bueno, que aquesta brilla d'estil. Va ser increïble igualment, Però, Sí. si no, és que crec, justament això, crec que et suma al... No t'ho esperes, és de sobte, els dies són curts, fa fred, i què va? I tens el Mundial. Arriba la nit i hi ha futbol. Això és la cosa. Una Una la nit, passada. eren pel dia també. Jo me'n recordo veure que una Aràbia Saudí Argentina Sí. a classe, Sí. a classe, partit i que de el Ghana, professor Sèrbia, a classe. anava preguntant Sí. el resultat. Que els professors sabien lo important que era per nosaltres i els era igual que tinguéssim el mòbil a l'estuig. Perquè és que era únic, és que és una cosa única que no tornarem segurament a viure quasi mai, a no sé que es torni a viure un mundial a la zona de les a Olimpiades. l'hemisferi sud és el que diuen. Us clar, deixaven clar, posar clar. el mòbil a l'estuig per mirar el Mundial a la Sí, universitat? sí, sí. Bueno, No, clar, sí, jo no el vaig i a l'ordinador, també. Saps què feien a la meva universitat? No el posaven o no? Posaven a l'aula magna i després a les Uah, aules, que a les guapo. aules particulars. Criminal. O sigui, me'n recordo un dia que van venir la Carme no sé què del Chiringuito, Hòstia, sí, la Carme... Barceló? la Carme Barceló del Chiringuito i algú més del Chiringuito, vale? A fer una conferència amb dues persones més que sincerament no recordo, amb tots els meus perdons. Julio Salinas era una. Hòstia, va venir el Julio Salinas? I una altra. I de fons, mentre parlaven ells, un dels professors de la UAB, que no recordo el nom, però diuen que és un... Guarda-t'ho. Van posar de fons un dels partits que s'estava jugant en directe. Llavors era Brutal. conferència tal, i de cop... Sí, celebrava com hooligans i tornava a la conferència. Brutal. Amb això, el Mundial que començarà el dia 11 de juny, o sigui, més o menys 12 dies després de la final de la Champions League, amb un partit Mèxic-Sud-àfrica a les 9 de la nit. El veureu tots? Sí, no? sí. Mèxic, partidàs. És Jo tinc el partit examen que... final el dia següent i allà estaré Perfecte. repetint Jo partit inaugural del a Mundial l'11 de juny hauré fet un examen ja. Encara un Ostres. examen, així que el veurem. En època d'exàmens i mirant els partits, perfecte. El tema d'aquest Mundial és que es juga als Estats Units i el tema dels horaris. Hi ha partits que sí, que són a les 7, a les 9, a les 10, però hi ha partits a les 3, a les 5 de la matinada, a les 4, a les 6. O sigui, serà un horari que si volem veure els partits ens haurem d'adaptar. I jo personalment faré l'esforç. O sigui, potser algun partit no me'l trago, sí que és veritat, però ostres, és que és un Mundial i és el Mundial segurament de la història que hi haurà més partits, perquè hi ha 48 equips. Així que Correcte, partits a casco porro. Depèn del calibre del partit, m'adaptaré i diré, vale, m'esperto a les 6 del matí o a les 5. Hi ha un partit d'Argentina que juga a les 3, per exemple, no me'n recordo contra qui, però... Però és una Argentina gana, doncs potser... No, però jo... Prefereixo... Sí, no. no. També et dic, David, jo molt bé que s'incloguin més països, que tinguin l'oportunitat de participar-hi, però crec que cap a l'aficionat, esperar que qualsevol persona es miri tot això, em sembla abusiu. Sí. Em sembla, vull dir, no... No, a mi personalment sé que no em donarà, sí que m'aixecaré i tant a les 2 i 3 i 5 del matí per veure alguns que m'interessin, però no hi tinc tanta energia com per donar l'abast. Us proposo un exercici, us faig una proposta. Tu d'exercici en saps poc, no? Perquè... D'exercici, no... Et falta, potser una mica, no? Falta cardio. Quin bon silenci, Àlex. Així que la ràdio no pot haver silencis, eh? Ara el silenci l'està fent el que porta el programa de ràdio. Això no pot ser, Àlex, Va, fes el que volies fer. No, si està pensant dir una borrada, però no la vol dir. Sí o no? La dirà o no la dirà? Tan. No. Voleu quedar per mirar, jo què sé, un Iraq-Noruega el dia 17 a les 12 de la nit, no és tard? Jo sí. No puc, perquè jo el 18 tinc l'examen. Vinga, jo acabo exàmens el 17. Així que... És perfecte, és un pla perfecte. No, examen important el 18. Se juega mi partido el 18, lo siento. El 18, si vols, quedem per mirar el partit que hi hagi. I seguim amb l'Argentina-Algèria a les 3 del matí. I per als encara aventurats a les 6, John, Àustria-Jordània. Ostres, no, disculpeu, clar. Això, 12 del 17, vol dir la nit del 16. És veritat. No, jo tinc examen el 17. Val. És veritat. Putada. Jo el que tinc és al·lèrgia i m'estic començant a... Sí, ja ho noto, Ja ho noto. Volies proposar alguna cosa, no, Àlex? Això era això, simplement. Això, Mirar un partit junts. Fem el mateix el 18, el dia següent, que tenim partit a la 1. Doncs quins partits hi ha el dia d'avui? Hi ha un Ghana-Panamà a la 1 de la matinada, un Uzbekistan-Colòmbia a les 4 de la matinada, un Txèquia-Sud-àfrica a les 6 de la tarda i un Suïssa-Bòsnia i Herzegovina a les 9 de la nit. Quin d'aquests 4 partits voleu mirar? Jaume Mateos?
Cap ni un. Cap ni un. Bruno Vela, Loeu? Jo Loef? hauria... És que Loeu no o Loef? No recordo exactament com són els grups, però diria que un d'aquests partits és bastant decisiu sobre qui passarà a la següent ronda. David González Anglès? Home, el millor és el de Suïssa-Bòsnia i és una bona hora, a les 9 de la nit, sopem, tal, pim-pam, i em semblaria perfecte per veure'l. Clar que sí, Perfecte, doncs ja està. Preguntes ràpides, prediccions. Guanyador del Mundial del 2026, Jan Montoliu. Espanya. Espanya, David González. Per mi és la favorita, Espanya. Espanya, Bruno Vela. Espanya. I jo diré... Digues, Pies. No, digues. És a dir, li puc posar matisos o és com d'aquestes... Posa-li matisos. Sí. Espanya, crec que estem d'acord que és la favorita. També et dic, l'Espanya d'aquest any i de l'Eurocopa serà diferent perquè tenim unes baixes extremadament claus i és un torneig molt difícil de ganar, de guanyar. És molt difícil, per tant, clar, ser el favorit què vol dir? Tenir un 10% de possibilitats de guanyar-lo. Però els mundials, si tires enrere, acostumen a guanyar-les, bueno, potser menys Argentina, però acostumen a guanyar-les equips bastant favorits. Si tiren enrere el del 2002, potser l'Argentina és el menys favorit perquè ningú comptava amb Argentina campiona, això és una realitat. França 2018, Alemanya 2014, Espanya 2010, el 2006 Itàlia. Itàlia potser, sí que potser va ser més sorpresa, però quasi sempre acostumen a guanyar els més favorits. I si parlem de favorits, sí. s'ha de comentar que el Lleida ha evitat la desaparició molt bé, sí, després d'arribar a un acord amb un empresari francès del sector hostaler de la restauració que assumirà la gestió del club i una deuda superior a 5 milions d'euros. El propietari aportarà 1,8 milions d'euros inicials per saldar els pagaments urgents amb Hacienda? Hisenda, no? Hisenda i la Seguretat Social, i de moment no s'ha desvelat el nom de la persona. Dit això, si et sembla, David, ja per tancar programa, que són les 11 i aquí la gent ha d'anar a treballar, fem una petita secció sobre el Mundial de Clubs. Et sembla bé? Endavant. Doncs som-hi. Doncs, com no pot ser d'altra manera, farem una miqueta de preguntes ràpides. Jo crec que sabeu com funciona, no? Sí? Llavors, per ser susceptible de clip, el que us demanaré a cadascun de vosaltres és que us gireu i mireu fixament en aquella càmera quan contesteu. Jan Montoliu Mateus, estàs preparat? Sí. Campió del Mundial. Espanya. Millor jugador MVP del Mundial. Pedri. Millor jugador jove. Lamine. Màxim golejador. Et diria... potser Messi. Millor porter. Juanga. Equip decepció. Portugal. Equip revelació. Mira, et diré Mèxic, tio. Ojo Mèxic, Bruno Vela, anem amb tu. Preparat? Mires a càmera fixament i contestes les meves preguntes. Campió del Mundial. Espanya. Jugador MVP del Mundial. Michael Olise. Millor jugador jove. Gonzalo García. Millor jugador. Michael Olise. Millor porter. David Raya. Equip decepció. Holanda. Equip revelació. Japó. Com el 2022, El 2022 va ser bastant. David González Anglès, l'home que domina la pilota, que la toca des de tots els angles possibles. Preparat? Som-hi. Mirem a càmera. Mirem a càmera. Campió del Mundial. Espanya. Jugador MVP. Lamine Yamal. Millor jugador jove. Seria Lamine Yamal, però per canviar-te-li directe a un altre... Fermín entraria dins de millor jugador jove? Fermín López. Màxim golejador. Harry Kane. Millor porter. Thibaut Courtois. Equip decepció. Equip decepció, França. Equip revelació. Noruega. Ara que hi penso, me les hauria d'haver pensat jo. Te les pregunto jo ara tu, Àlex? No m'he pensat absolutament res. Jo tampoc he anat tirant així ràpid. Digues. Te les foto jo, no Àlex Farsac i González. I Parera. No he pensat res, Endavant.
Primera pregunta. Campió del Mundial. Espanya. Jugador MVP del Mundial. Mbappé. Millor jugador jove del Mundial. Lamine. Màxim golejador. Entre Mbappé i Haaland. Mbappé. El millor porter. Joan Garcia. L'equip decepció. Bèlgica. I la revelació. Noruega. No te l'accepto, canviem-la. Ha faltat una mica de personalitat aquí, eh? Canviem-la. Per què no l'acceptem Noruega com a equip revelació? Tothom hem dit un diferent. Digues un diferent. Hòstia puta. Jo què sé, què dic ara? Va ser un equipo chiquito. Brasil. Mira, m'agrada. Aquest és bon equip. M'agrada, és molt... No, però és bona, és bona, Sí, deia com a meme. Sí. Està bé. Sí, Brasil. Jo te l'accepto, eh? Sí. Brasil. Doncs res més, crec que aquí ja podem començar a tancar el programa. Crec que ens hem allargat una mica més del normal comparat amb les últimes vegades, però s'havien de parlar les coses, hi havia temes a comentar, ho hem passat molt bé. Aguanto. Ho hem passat molt bé, hem portat el Jan de nou per setmana consecutiva. Moltes gràcies, Jan, per venir. Un plaer sempre aquí estar amb vosaltres, companys i amics, i disfruto molt, amb aquest programa. M'ho passes molt bé, eh? M'ho passo molt bé, tio. Doncs ja saps que aquí tens un petit espai sempre al Tercer Home. I Bruno, evidentment, moltes gràcies per venir el dia d'avui, primera vegada que vens aquí al Tercer Home. Espero que no t'hagis sentit molt apartat per ser madridista, que t'hagis sentit involucrat. Crec que hem tocat una mica els pals. Tu m'has dit que no volies parlar molt del Madrid. Anem acabar parlant amb força, però... Sí. Però dies, has estat còmode, t'ho has passat bé? Sí, tant, molt a gust, m'he sentit molt benvolgut. Ha estat un goig poder viure des de l'altre costat aquest meravellós programa que us heu muntat. I, ostres, doncs, això es dona molt bé, nois. I ara que m'he enterat que tens... aplaudiments, sí, primer aplaudiments. Llavors, el Tercer Home i l'hotel W, com tu dius... Col·laboració. Una col·laboració podria estar bé. Poden fer. No es pot parlar d'alguna cosa així? Nosaltres us ajudem al que sigui, parlant de vosaltres. Ho podem mirar. Es pot mirar, Fer alguna sessió allà dalt, que es vegi la platja... Ostres, Ojo, Has escoltat el que ha dit? Sí, però tu et creus que l'Hotel Vela és del seu avi, no? Ets un fill de grandíssima. Que de veritat t'ho creus? Me l'heu liat, tio! Després d'aquesta jaimitada tremenda, espectacular, duríssima, excepcional, magnífica, profunda de David González Anglès. Fes-lo. El Nuno diu que revelació Costa d'Ivori i també diu que amb el tema dels horaris NBA, que els que ens agrada el bàsquet s'han d'acostumar a això. Res més, aquest era el petit incís. Costa d'Ivori robarà les emocions d'aquest Mundial. Som-hi, va! No, espera, hem de saludar. Ara. Saludem. Espera, clip. Saludem. Senyores i senyors, moltíssimes gràcies per haver estat aquí, moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat, per haver-nos aguantat, per haver-nos suportat, per haver rigut, per haver plorat, per haver-vos espantat, per haver disfrutat, que es diu gaudit en català, i sobretot per haver sentit aquestes opinions amb zero rigor, totalment descontextualitzades i segurament una mica retrògrades en certs sentits. Des d'aquí al Tercer Home, jo, un servidor, Àlex Farsac, David González Anglès, Jan Montoliu Mateos i Bruno Vela, ens acomiadem, però no patiu, que tornarem a ser-hi molt aviat, tornarem a ser-hi el proper dijous de 9:30 a 11 de la nit aproximadament. Descanseu, bona nit. A reveure i visca el Barça i visca Catalunya. Visca.